pogut arreglar i em quedaré el cap de setmana aquí amb tu. Ets molt amable. Una mare i un fill, que fa 10 anys que no s'han vist. El fill va marxar de casa i torna per l'enterrament de la seva àvia. I a partir d'aquí, doncs clar, és un retrobament allò sobtat, amb molta càrrega, de molts silencis, de no haver-se dit res. Únic. Estic contenta de veure't. El meu personatge Rom, diguéssim, en aquest primer encontre entre mare i fill, no? Ells arriben a casa després de l'enterrament, hi ha una certa tensió, no?, després de tot aquest temps sense veure's, un intent de portar-se bé, però on pesa, diguéssim, per una banda la culpa d'ell i per l'altra el retret de la mare i tal i qual. Ha comprat alguna cosa per menjar? Tinc molta gana, mama. He pensat d'omplir-te la nevera. El tercer personatge, que és una mena de primer amor, no?, d'ell, que ha continuat al poble i que també es retroben. O sigui, és una història de retrobaments. I un accident que succeeix durant l'obra, que és totalment sorprenent i que no es pot revelar, doncs fa que les coses es desmadrin molt i es converteix en el que és una comèdia totalment d'enganys, paranys i de tot. La bossa dins de la bossa. Doncs l'obra ens parla de coses d'una manera molt senzilla. És un divertimento, però és un divertimento que també d'alguna manera et fa replantejar coses sobre la teva vida, no? Sobre la frivolitat una mica amb el tema de l'amor, no? I per tant hi ha una certa crítica social al respecte, no? Però també parla de la parella, de l'amor, d'un tema que penso que és molt actual, no? Que és la no maduresa emocional d'una persona que, en canvi, diguem-ne, és un triomfador en la vida professional i social, però que està completament desequilibrat, no? Per què? Té algun significat? Normalment, un no ofereix una urna funerària com a regal de compromís. Digue-li, Anna. Digue-li, ara ja està avançat. Només cal que continuïs. Continua.